Què és la migració? La recerca dels individus de nous espais per millorar la seva qualitat de vida ha estat un fet continu des de l'inici de la nostra existència. Segons les estadístiques de la ONU, el 3,2% de la població mundial no viu en el seu país d'origen. Des dels anys 90, al segle passat fins a l'actualitat, els motius migratoris acostumen a ser per raons polítiques, culturals, socials i sobretot qüestions econòmiques. La migració és un fenomen que ha afectat a gran part dels humans al llarg de tota la seva història. La migració és indeslligable a la naturalesa humana, ha existit sempre i sempre existirà. Si ens aturéssim cada un de nosaltres a pensar d'on venim, qui som, i si tots estem formats d'una ínfima partícula del mateix fil, per què no acceptem i intentem ser més equitatius, més justos, més empàtics envers els nouvinguts? No pretenem obtenir la solució a tots els problemes de la migració, tant de bo, però si més no, intentar portar un granet de sorra dins aquest món on vivim.